El proper divendres, la Pastoral Obrera organitza una trobada diocesana. Ens visita mossèn Fèlix Mussoll, ell és el delegat d'aquesta pastoral. Benvingut, Fèlix. Gràcies, Déu us guard. Què prepareu com a trobada d'aquest any? Quin és el programa? Què heu preparat? És el dia 11, eh? El proper divendres. Bueno, serà el, dia 14, el divendres 14, exactament. 14, el proper sí. Divendres. Divendres 14, a dos quarts de nou del vespre, precisament a la parròquia on estic, a Sant Cugat de Sal. Això ja fa una bona colla d'anys, vaja, des que va començar la Pastoral Obrera, fa 15 anys, que ho fem també cap a aquest temps. Normalment al voltant del Dia de la Dona Treballadora, que és el 8 de març. 8 de març. I així com l'any passat vam fer el tema d'una aposta pel treball compartit, que en Daniel Jové ens va parlar doncs, de les cooperatives, d'unificar esforços, etc. Aquest any és un pas més, és l'economia del bé comú. I esclar, això surt al pas d'allò de privatitzar-ho tot, saps? Que les grans multinacionals volen tot per ells i esclar, cada vegada tant els drets laborals com els drets socials van quedar més restringits i l'atur no se soluciona. Per tant, aquest serà el tema. L'economia del bé comú, que vol dir pel bé de tots, no només d'uns quants. Una xerrada en Josep Vicenç, eres economista. Exacte. I el títol de la xerrada, que deies tu, és l'economia del bé comú, però ja continua el títol, i diu, per capgirar l'actual model econòmic en crisi. Sí. Això és el subtítol que... Sembla complicat, eh? Dona una mica d'explicació. Capgirar, vull dir, això no està massa fàcil, això, eh? Sí. El que passa que, esclar, val la pena tenir també una mica les idees clares. Sí, perquè si no, llavors ens deixem endur per aquells enganys que estem tan acostumats, eh? Perquè ja ho diuen, i això ho vam escriure també al diari que cada any fem, diguem-ne, el Pastoral Obrera, uns escrits al diari i tal, per mentalitzar. Diu, una mentida, a còpia de repetir-la, se la creu el qui ho diu i el qui ho escolta. Sí, el qui ho escolta. I llavors què vol dir això? Que esclar, com que estem en un temps tan difícil, s'han de reduir els drets, no hi ha treball, no hi ha feina... Esclar, de fet, hi ha possibilitats de sortir d'això. I la unió fa la força, això sempre s'ha dit. Per tant, sí que encara estem en un nivell potser una mica teòric, però hi ha persones que això ho estudien, com que hi viuen en aquest àmbit. En Josep Vicenç és economista, és professor, pensa, i per tant també ens ajudarà a donar unes pistes, almenys per sortir d'aquest cercle viciós, no? De que no hi ha res a fer, tot està perdut, i tenim aquest aire negatiu, pessimista, quan de fet tots els grups de Pastoral Obrera, sobretot de joves i adults, etc., reflexionant-hi, veiem que sí que hi ha camins de sortida. Quin és el vostre full de ruta? És a dir, la Pastoral Obrera, al marge d'aquest acte, aquesta trobada diocesana que feu el proper dia 14, recordem divendres, això. Què feu? Què teniu en previsió de fer? Per on treballeu? Sí. De fet, l'equip de Pastoral Obrera, que és el representant dels diversos grups que hi ha en la nostra diòcesi de Girona... Hi ha uns quants, eh? Sí, vuit concretament, no? Vuit grups de Pastoral Obrera, que té una doble dimensió. Una, ajudar a mentalitzar, en primer lloc, a les parròquies, grups, comunitats, per mitjà d'escrits, doncs, d'articles, etc., el manifest del 1 de maig, el manifest del Dia de la Dona Treballadora, que s'elaboren a nivell de Catalunya, que hi ha la coordinació, i mentalitzar a nivell social, amb escrits al diari, televisió, ràdio, quan s'escau. I el segon, coordinar tots els grups que, com hem dit, vuit grups de Pastoral Obrera, que hi ha els representants en l'equip, però que al mateix temps hi ha unes feines a fer. I contestant concretament això que dius, hi ha, per exemple, l'acció de Nadal, que el dia 24, doncs els 10 minuts de silenci per sentir el Nadal, amb un manifest, etc., que això ja també es torna una cosa tradicional, i cada any hi ha més persones, allà al punt de trobada de la Rambla, no? A tarda. Hi ha també les presentacions, com he dit, els manifestos, anem distribuint a veure l'escrit qui el fa cada any, es fan xerrades, es fan trobades, etc. I tot això ajuda a anar mentalitzant. Si tu vols, els grups són petits, però no són insignificants. Volem que siguin significatius, que hi ha molta diferència entre una cosa i l'altra. Per tant, és com allò del llevat dins la pasta, no? Que intentem anar avançant en la mentalització i en la realització de coses. En aquest acte del dia 14, a part de la conferència, hi ha alguna cosa més? Imagino que hi haurà un diàleg, un col·loqui... Sí. No, i un pre també. Perquè amb l'equip vam veure que no es tracta només d'anar allà a escoltar una conferència, fer preguntes i marxar, sinó treballar-ho prèviament. Com que hi ha els diferents grups, que hi ha doncs, els capellans de barris, hi ha les religioses que estan doncs, en el món del treball... Professionals cristians... la JOC... grups de revisió de vida, etc., joves i adults i de tota...
classe, no? I a més la trobada també està promoguda no només per Pastoral Obrera, sinó també per Justícia i Pau. Llavors hi haurà un qüestionari previ, que en Josep Vicenç es farà arribar a tothom, i llavors a partir d'això ja anirem a la trobada una mica preparats. I llavors serà també una mica posada en comú. Ell farà doncs, com, el recull de tot el que s'ha dit, problemes, interrogants, qüestions, farà pròpiament la seva xerrada i després hi haurà el retorn, a veure què ens ha dit i com nosaltres en els grups podem també treballar-ho això. Saps? Per tant, hi haurà una prèvia, el que és pròpiament la trobada, i després un treball que hi haurà en els grups. De fet, la revisió de vida que ens porta la Pastoral Obrera és veure, jutjar i actuar. És això. Veure la realitat, valorar-ho des de l'Evangeli per portar a l'acció. I d'aquí tornar a començar. Després hi haurà, evidentment, un temps d'intercanvi, com he dit, i en allà presentem també el manifest del Dia de la Dona Treballadora, tot que sigui una mica de retard, però també el llegim i en fem pregària, i llavors un refresc compartit, que és l'estona doncs, mira, d'intercanviar, d'estar junts, etc. I això no només és dels grups, sinó que és obert a tothom. Uh-huh. Per tant, tothom hi pot participar, que estigui interessat en aquesta qüestió social, no? Que diu, bueno, no és només els grups que estan a la Pastoral Obrera, sinó que és obert, tot l'àmbit del treball, obert, sí, que és la major part de les persones que viuen aquí, no? Exacte. Clar, desgraciadament, la major part també no tenen feina, i aquesta és la gran desgràcia, no? Que no hi ha feina. Molt bé, Fèlix Mussoll, doncs gràcies per haver vingut a parlar d'aquesta actualitat i activitat de la vostra pastoral. Recordem que és el proper divendres, dia 14 de març, a Sant Cugat de Sal, a la parròquia, als locals parroquials. Sí. L'hora? A 8:45 del vespre. Dos quarts de nou del vespre i acabarem cap a les 11, com dic, amb el refresc. Molt bé, doncs moltes gràcies per haver vingut i vostè i jo saben. La trobada és oberta a tothom. Gràcies.